Establir sinergies entre l'administració i l'empresa privada per fer créixer l'economia de les Terres de l'Ebre. Aquest és el titular sorgit de la primera reunió d'Albert Salvador com a nou delegat territorial del govern de la Generalitat a les Terres de l'Ebre i representants de PIMEC, la micro, petita i mitjana empresa de Catalunya. Totes dues parts s'han compromès a treballar conjuntament per un objectiu comú, seguir creant oportunitats perquè noves empreses s'instaurin al territori. Generar aquest marc estable de relació, perquè entenem que tenen una representativitat massiva en quant a un teixit econòmic del territori que és absolutament majoritari i per tant és important anar incorporant perspectives en aquest model territori que estem treballant. A partir de la pandèmia ens han conegut més, com podem treure partit de tot això i com podem ajudar a totes les empreses. Per això que és important la col·laboració pública o privada per això, no? Poder nodrir-nos tots en quant a coneixements, ells per la part de crear aquest ecosistema per implantar-se empreses i les necessitats que tenim nosaltres per a poder desenvolupar-nos. Després d'analitzar les necessitats i fortaleses de les quatre comarques, d'entre els reptes hi destaquen el d'eliminar l'escletxa digital, el de millorar la connectivitat al territori per retenir talent amb eines com el teletreball o el de seguir amb el desplegament de la fibra òptica i la tecnologia 5G. Aprofitar tots aquells recursos que ens arribaran en la reactivació econòmica per acabar consolidant un projecte econòmic que sigui atractiu per a empreses, però també moltes vegades per a treballadors que puguen fer o desenvolupar la seva feina fent ara mateix, no?, el teletreball des de municipis ebrencs i que poguéssim empaquetar-ho d'una forma atractiva i que sigui al final les Terres de l'Ebre un lloc amable per a vindre a treballar, però també per a crear empreses. Un altre dels objectius marcats és el de continuar amb la recuperació econòmica de l'Ebre un cop passat l'episodi més dur de la pandèmia.